Els tenim aquí, les ments inquietes ja s'han instal·lat, estan còmodament asseguts a la ràdio. Són dos homes, una camisa blava, una camisa rosada amb uns tons blaus. Ja s'han conegut, aquí a la ràdio es tracta que es coneguin prèviament, abans d'entrar es coneixen, fan quatre idees, comparteixen quatre experiències i després quan surtin segurament podran fer coses junts, perquè es tracta de ments inquietes i les ments inquietes sempre són cosins germans. Cosins germans de valors, perquè tot i que feu coses molt diferents, els dos, que ja sou aquí, compartiu valors transversals, creieu en la innovació, creieu en la creativitat i esteu sempre enxufats, permeteu-me dir així, enxufats, esteu sempre concentrats, focalitzats amb la recerca de noves oportunitats, sempre esteu buscant a veure si puc anar per aquí, si puc anar per allà, i per tant teniu molt en comú. Volem agrair la feina fantàstica de coordinació i producció, gràcies Raquel Rubio per la teva excel·lent feina, i avui volem agrair al nostre realitzador tècnic, el José Manuel Lecha, que ens posi el millor so possible. Els candidats. Un d'ells, el primer d'ells, és un home al qual em fa molta il·lusió conèixer perquè jo era client, sóc client dels seus locals, dels seus restaurants. És una institució a Barcelona, fa molts anys que estan aquí i tenen una història molt bonica. Ell ha fundat, i per tant, i a més és el gerent d'aquest grup de restaurants, es diuen el Glob, molts els coneixeu, els heu vist, segurament heu provat la seva cuina. Podríem definir-la com una cuina catalana tradicional, una cuina mediterrània, i aquests arrossos, aquestes carns a la brasa, aquestes calçotades, tenen molt èxit, tenen molta requesta entre el públic internacional, el públic global. Tenen un 30% de públic de l'estranger, estan molt ben posicionats, amb les millors guies possibles, estan molt cèntrics els tres locals que tenen ara mateix, i un misteri, ara ens explicarà, ens farem una mica de misteri, intentarem desvelar el misteri, hi han coreans, els coreans es veu que els agrada moltíssim dinar o sopar al Glob. Parlem amb el seu fundador, el Joan Ricard. Joan, benvingut, bon vespre. Hola, bon vespre, bona nit. Com neix tot això del Glob? Per què el Glob? Com comença la pel·lícula? El Glob neix a l'any 1978. 78, sí. 78, setembre del 78, exactament. Neix amb una idea no de restaurant. Mm-hmm. El restaurant el transformen els clients. Aleshores... I com neix? L'origen era? L'origen eren quatre amanides, quatre carns a la brasa i torrades. Torrades, teníem torrades de tot tipus, pues, no sé, 30, entre 30 i 40 torrades. Inclosa la de nocilla, pa amb sucre... Aleshores, els clients... Bueno, també teníem pues, dominó, parxís, quatre en ratlla... Dominó, parxís i quatre en ratlla. Sí, o sigui, teníem... et foties una torrada i jugaves al dominó. Per exemple, sí. I et foties un Glob, clar. Evidentment. Teníem el vi de bota, no? La gent, per exemple, la gent es posava ella mateixa el porró o sí. Es posava el xato de vi. Aleshores, els mateixos clients... Perquè la idea era aquesta, no? Que venia, per exemple, vas al cine, no? Quatre persones, i quan dius, pues mira, jo on he sopat? Pues fes-me unes costelletes o fes-me una torrada. Aleshores, però la gent no ens ho va transformar de seguida en restaurant. Cap de poc temps ja no m'ha... Ells mateixos... Vam treure el dominó, el quatre en ratlla... Vas treure tot allò i vas dir, escolta, posem estovalles bones i deixem el dominó sí, per un altre dia. Sí, sí. I aleshores el concepte és cuina catalana tradicional, oi, Joan? Sí. Ja dic, nosaltres vam conversar així, sol que bueno, jo crec que la carta es quedava petiteta i vam anar ampliant molt temps. Ara fem molts arrossos, que també tenim peix, bueno, és una carta bastant àmplia. Bueno, tu ja la coneixes? Sí. Escolta, per què els coreans? Per què tenen tanta tirada? Doncs pues els coreans, sembla ser que vam sortir en una televisió a Corea, sí, amb una revista important d'allà, i bueno... I van venir tots de cop? Sí. I són gent, nosaltres els diem los sin sal, perquè... Los sin sal. Sí, perquè mengen sense sal, són una mica especials menjant, no? Inclús moltes vegades venen amb les fotos, o sigui, en les fotos dels plats, diu avui això, això i això. T'assenyalen la foto sí. I diuen lo mismo, no? I tal qual. Hosti, boníssim. Sí. Escolta'm, i en teniu tres. Jo recordo el de... Jo vaig bastant, o conec bastant, el de la Rambla Catalunya. En teniu un altre al carrer Casp i un altre a l'originari, que era allò de la taverna de Gràcia, no? El barri sí. De Gràcia, no? Sí, sí. Va començar allà, no? Va començar a Gràcia tot, la història no? Del Glob comença a Gràcia, sí. Com comença? El carrer Sant Lluís, número 24. Com comença això? Era d'una altra persona? Era una taverna? No, era una taverna que estava...
estava tancada, que sí. Sembla ser que havia tingut molt èxit, ja, per el que em parlava la gent del barri. I es deia així, eh? No es deia el Glob. No es deia la Taverna de Gràcia, es deia així. Cal Pep. Sí, sí, suposo que el propietari es deia un senyor que es deia Pep. I tu ho vas descobrir tancat, estava tancat. Ja portava uns 5 anys tancat, i això, bueno, primer va començar també amb el fill de la mestressa del local i amb un arquitecte de Lleida. Sí. I, bueno, i al cap d'un any pues, ja ens vam quedar nosaltres, que és la Sílvia Chapan, que és la mare dels meus fills, i la meva sòcia. Molt bé. I així ja portem, pues, 30... farem ara 39 anys. Déu-n'hi-do. Escolta'm, parlem una mica d'aquesta història de dir... Barcelona és una ciutat amb tanta oferta gastronòmica que, esclar, és com difícil, no?, d'entrada. Tot és difícil, però dir, escolti, posaré un restaurant més, posaré una proposta gastronòmica més, no? Al principi és una mica allò de dir lo hicieron porque no sabían que era imposible, no? Una mica, és a dir, bueno, és allò fer-ho perquè et ve de gust, perquè ho vols fer. Sí, jo crec que també en aquest cas vam ser els pioners, no?, d'aquest tipus de menjar, perquè, bueno, la torrada ha existit sempre a Catalunya, però que no faiguis diversos tipus de torrada va ser el primer. Veu fer aquesta gama, no? I va tenir gama, molt, no?, molt èxit. Jo sé que a la una de la nit que teníem que tancar, pues, hi havia gent esperant encara per sopar. Teníeu cua de gent, sí, eh? Sí, tenia que baixar la persiana i amb qui ha sopat, qui no ha sopat. I el tipus de gent, familiar, m'imagino, familiar, parelles, quin tipus de públic teniu al Glob? Una mica variat. Eh? A part de que, per exemple, molt estrangers, sobretot entre setmana a la nit, però bueno, aquí, moltes famílies, vull dir, primer venien els pares, que ara ja són avis, i venen amb els nets. Mm-hmm. Escolta, en el món de l'empresa, Joan, sempre es parla de la innovació, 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 innovació. Vols dir que cal innovar tant, de vegades? Jo m'ho pregunto, i t'ho pregunto a tu avui. Cal innovar en un territori com la cuina catalana tradicional? Hi ha lloc per la innovació? Hombre, sempre s'ha de preparar alguna cosa, però jo crec molt en lo tradicional, no? Mm-hmm. Aleshores, jo crec que es tracta de cuidar molt bé el client, de fer-ho el màxim de bé que es pugui, i crec que aquest és l'èxit. Innovar, bueno, està bastant de moda, no? Sobretot a la cuina. Clar, però, clar. Bueno, vosaltres, no és el nostre cas. No és el vostre territori. No. Escolta, i com dirigeixes el teu equip? Perquè sou bastanta gent, sou uns 80 treballadors, hi ha un equip gran, sí, de gent, hi ha un equip humà important, no? Som, pues, 80 i alguna cosa. Jo crec que s'han de tractar amb molt de carinyo. Tampoc deixar que es passin... Com els motives? Com els motives el teu equip? Bueno, jo li parlo molt en plan, no sé, com si fos un amic, no? Aleshores, jo crec que a la gent li agrada estar ben tractada. Evidentment que no, en tots els casos no és el mateix, cada un tens que tractar com d'una manera, però bueno, sent normal, no? Penso jo. Els coneixes a tots, nom i cognom de tots? Tot. Cognom potser se m'empalla algun, no, però... Cognom no, però nom de pila sí, no? Segur, tots. I feu reunions junts? Com quines dinàmiques de treball teniu? Doncs pues mira, en tant quan pues, s'ha de fer reunió, per exemple, avui aquesta tarda tinc reunió amb els... Sí? O demà a la tarda tinc reunió amb els cuiners. Sí. I... periòdicament, cada mes, cada dos mesos, depèn. I sempre els expliques coses diferents? O sempre sí, els expliques... o els fallos que s'han vist, això, també. Això, no? Sí. Si no, veiem, si veus que és un fallo molt important, l'has de rectificar al moment. Clar. Però si no, pot esperar i, bueno, quan reunim tots, pues, és quan ho preparem. I coses positives també les compartiu, a part de fallos? També els dieu, escolta'm, això que heu fet és una gran idea, això que sí, heu fet, tal... Evidentment, jo crec que és una... Si dius lo dolent, has de dir lo bo, també. És important, el lideratge? Importantíssim. Subratllar les coses que sí que funcionen bé? Clar. I el que han fet bé se'ls ha de dir, també. Clar, no pots estar donant una bronca, però quan ho fan bé els tens que felicitar, no? Quants torns feu? Quantes taules feu? Cada dia com va el ritme del dia a dia del Glob? Normalment es dobla. Es dobla el migdia i es dobla el vespre. Sí. No totes, evidentment, però la és, gran és majoria... És un bon ritme, això, no? Sí, és molt... No, estem treballant molt bé, gràcies a Déu, sí. No és el mateix d'abans, evidentment. Ha canviat, notes tu, sí. En el món de l'hostaleria, en el món de la restauració, hi ha un termòmetre molt clar, no? Del que la gent es pot gastar, del que la gent té a disposició. La gent gasta bastant menys ara. Una que ja el tema de copes s'ha oblidat, ja. Clar. Tema de copes, tema de puros. A part la gent, bueno, mira la butxaca, no? Perquè abans, per exemple, els primers eren... pràcticament eren 5 primers, no? Perquè mm-hmm. si hi ha una taula de 4 eren 4 persones i una altra deia, pues porta'm unes anxoves, un pernil, mentre esperem. O sigui, eren 4 persones segons, i eren 5 primers. Eh? Exacte, 4 segons, 4 postres, cafès, copes... Això s'ha reduït. I ara és allò, si som 4, porta'm en 2, si som 2, porta'm en 1, si som 1, porta'm en mig, i si som mig, porta'm l'espuma del cafè. Sí, sí, però bueno...
són temps que ens hem d'acostumar, no? Però bueno, però us va bé, eh? Podem sí, sí, dir que us sí, va molt bé. Molt contents. Teniu els tres locals, gent de fora, gent d'aquí, i és un producte tradicional que podem dir que, i a mi m'agrada subratllar això, en temps d'innovació no cal que tothom innovi, sinó que hi ha moments que està molt bé mantenir, cuidar allò que vol dir tradició, no? Sí, jo crec que sí, que és el... Crec que, bueno, casa és el que fem, no? Cuidar el que ja tenim durant molts anys, i si es pot millorar, es millora. Però sempre amb el mateix, sense voler innovar, que si ara aquesta carn amb aquesta salsa, amb l'altra, no. Sense fer coses estranyes. Exacte. Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. De 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. Una ment inquieta, ja l'heu conegut, és el fundador, és el gerent del grup de restaurants, el Glob, estan a Barcelona, fantàstic territori de cuina tradicional catalana. I ara parlàvem d'innovació, ara amb el Joan Ricart, i si s'ha d'innovar o no. Esclar, aquí ara al nostre costat tenim una ment inquieta que és hiperinnovadora, perquè està vinculat a un grup molt important, un grup que són la gent d'Antai, que és una companyia que ajuda a que moltes companyies tirin endavant. Antai és un grup important d'empreses que estan sent líders al sud d'Europa, Amèrica Llatina. Empreses com Wallapop, empreses com Glovo, empreses com Deliveroo, són empreses del segle XXI, gairebé del segle XXII, i ara han nascut una nova empresa de la mà d'aquest Antai, d'aquesta fàbrica d'empreses, d'aquesta factoria d'empreses del segle XXI, i tenim avui aquí el seu cofundador i CEO. L'empresa es diu Carnovo, i és car de cotxe i novo de nou. Per tant, cotxes nous és un comparador d'ofertes de cotxes nous de concessionaris oficials, és a dir, cotxes nous, concessionaris oficials a Espanya, i bueno, estan fent molt bona feina i estan passant coses molt interessants. Ferran Jover, benvingut, bon vespre. Hola, bon vespre, com estàs? Escolta, com ha començat això? Suposo que, com gairebé sempre, que deu ser allò de dir, hi ha una necessitat al mercat que ningú està fent i que potser que ho féssim nosaltres, no? Correcte, el projecte neix d'una necessitat real. Un dels cofundadors canviava d'oficina i el canviar d'oficina va dir, ostres, necessito comprar-me un cotxe. Llavors comencem el procés de comprar-se un cotxe, es dona compte que, pues, havent creat tantes empreses, com comentaves tu ara, pues, hi ha una necessitat que es pot cobrir d'una forma molt, molt diferent i molt millor. Llavors ens posem a treballar i traiem el projecte endavant, no?, per intentar revolucionar el que és el procés de comprar de cotxes nous en el món. És un model que heu vist a algun lloc, perquè sé que la gent d'Antai esteu pentinant el món, esteu sempre mirant models americans d'Àsia, de tot arreu, i dius, escolta, importem aquest model cap aquí i l'adaptem a la cultura espanyola? Bueno, sempre fem una mica el mateix, no? Sempre mirem i pentinem, com dius tu, pues, tots els diferents models que hi ha al món. El món de l'automòbil està evolucionant moltíssim, tant les marques com els concessionaris, com uns altres players, com en aquest cas nosaltres, i evidentment pues, nosaltres sempre mirem d'agafar el millor de cada una de les opcions que hi ha, no? Llavors, a partir d'aquí fem créixer el nostre propi model. Quan fa que ha nascut Carnovo? Pues, mira, va néixer aproximadament setembre de l'any passat i vam començar primer a desenvolupar la idea, després a desenvolupar la web. Sí. El novembre-desembre començàvem a tenir la web online per fer una mica de proves i oficialment hem llançat les últimes setmanes aprofitant el Saló d'Automòbil de Barcelona, on hem tingut un petit estant i hem pogut explicar la nostra idea a moltíssims clients. Escolta, hi ha una cosa interessant, Ferran, i és que el comprador de cotxes, el client, la persona que està a Carnovo, rep fins a 5 ofertes de cotxes, del cotxe que ell desitja, del cotxe dels seus somnis, podríem dir-ho així, en 24 hores. És a dir, 24 hores, escolti'm, ofertes d'allò que més desitges, d'allò que més t'agrada, ho tens allà, no? I tu tries, no? Correcte. Nosaltres volem aportar al sector automòbil tres coses principals. Per primer, la comoditat, de poder-ho fer tot des de casa. Evidentment, la immediatès, no? Perquè és una cosa que la gent no Clar. Vol esperar més, i l'experiència de comprar d'un cotxe avui en dia realment és molt llarga, no? Perquè has d'anar a un concessionari, és molt pesat, visitar, és llarg. Sí, negociar amb un concessionari, perquè els cotxes es negocia, no? Pues mai saps si l'oferta que t'estan fent és bona o no. Clar. Tot i que sigui bona, potser no ho saps. La feina de comparació és bàsica. Correcte, i per això és una cosa que també afegim. I per suposat el preu, no? El fet de tenir 5 concessionaris ofertant implica que els concessionaris saben que hi ha nosaltres 4 i les ofertes llavors són molt competitives. Hi ha una cosa, Ferran, que és interessant. Parlàvem abans amb el Joan Ricard del Glob, parlàvem d'aquesta història de que els clients, la satisfacció dels clients és molt important. Correcte. I per tant avui en dia els restaurants com el del Glob
o els hotels o tants altres serveis et permeten això del 2.0, no? És a dir, que un client digui, hòstia, el Glovo he dinat o he sopat molt bé, i que ho diguin i ho publiquin, i per tant els futurs clients puguin veure-ho, un hotel passa el mateix. I fins ara no passava això en el sector de les ofertes de cotxes nous, en els concessionaris oficials. I ara vosaltres esteu fent que sí, que també passi, no? Correcte. El sector automòbil, un altre cop, no? Pues jo crec que s'ha quedat una mica enrere comparat amb altres sectors de la indústria, i nosaltres el que fem és preguntar-li a tots els compradors que han comprat a través de Carnoma, aquells concessionaris, que deixin una valoració del concessionari on han comprat. Això permet que quan la gent realment entra a un concessionari i veu la comparativa, la pot fer per preu, la pot fer per distància, però també pot veure el que opinen els compradors que han comprat allà, no? I és una cosa fonamental avui en dia. Esteu creixent, heu començat fa poc, Ferran, però esteu creixent de forma important, més de 500 concessionaris, Barcelona, Madrid, Levante, i esteu creixent. Sí. Quin és el progrés? Quin és el full de ruta de creixement? Per on esteu mirant o què esteu fent? Pues fins ara, com et deia, estàvem una mica posant tot en marxa amb aquestes tres zones, però ara hem començat ja l'expansió per tota la resta d'Espanya. De fet, comencem a tenir molts clients ja no només d'aquestes zones, sinó de la resta de l'Estat, i no parem. Tenim força comercial per tot arreu. Molts concessionaris ja comencen a trucar-nos també. Clar. Per dir, escolta, hem vist això, compteu amb nosaltres, i els clients, el boca a boca està funcionant força bé, i la veritat és que la idea està agafant molt, estem molt contents. Quin target teniu, Ferran, de client? Qui és l'usuari de Carnovo? Pues l'usuari és tothom que es vulgui comprar un cotxe nou. Sí que és veritat que estem veient que igual és una mica més masculí que femení, però sí? Nosaltres estem totalment oberts a tot tipus de públic. I després, pues, com oferim totes les marques, com som un agregador de marques, ens dirigim a tots els tipus de client de cada una de les marques. Sí que és veritat que el comprador mig és per sobre dels 40 anys, però bueno, nosaltres també apostem molt pels subscriptors que poden fer la plataforma, ja sigui el fill que li digui al seu pare que ha comprat el cotxe a Carnovo. Hem llançat un canal de YouTube també on fem valoracions de molt cotxes bé, per acompanyar els compradors. Llavors, el target és tothom que es vulgui comprar un cotxe nou. I el ticket mig, el cotxe que es compra habitualment la gent, quins preus estem parlant? Quin és el preu del cotxe mitjà que la gent està comprant? Pues ronda els 20.000 euros, una mica per sobre els 20.000 euros. Déu-n'hi-do, no? Sí, la veritat són és que... Són cotxes allò macos, eh? Sí, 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 hi ha de tot, evidentment, perquè hi ha marques que tenen cotxes més premium, altres marques més generalistes, però la mitjana més o menys és això. A més, està donant-li molt fort a tot el tema dels SUVs, dels 4x4, sí. No? Que és un segment que està creixent molt actualment. El 4x4 està creixent? Sí, no voldria dir models en concret, però totes les marques estan llançant models d'aquest tipus, i la veritat és que l'acollida està sent molt bona. I el sostre quin és? No hi ha sostre? No hi ha sostre, bueno, som molt humils en aquest sentit, no? Nosaltres hem d'anar pas a pas, estem tenint molt èxit, estem creixent molt ràpid, la veritat, i el sostre, sky is the limit, com diuen els americans. El cel és el sostre. Correcte. Boníssim títol. Escolta, em quedo amb aquest titular. Quin és el model de negoci vostre de Carnovo, exactament? Com funcioneu? Pues mira, nosaltres sempre posem l'usuari al centre del procés, no? Llavors, l'usuari primer, a través dels articles que escrivim, del canal de YouTube, pot triar una mica el cotxe que vol, perquè la gent normalment té una idea, però després durant el procés de búsqueda de cotxe canvia, no? I un cop té clar quin cotxe es vol comprar, es pot configurar el cotxe a la nostra plataforma, a la nostra web, fins a l'últim extra, a l'últim detall. Així tu tries el cotxe que vols exactament, no és un que et volen, diguéssim... Encolomar, bona paraula. I a partir d'aquí, pues, ens dones el codi postal, el teu email, que no compartirem amb els concessionaris perquè no et molestin, i en 24 hores t'oferim 5 ofertes que pots ordenar tant per preu com per distància, per saber com lluny estan de tu, com per valoració, com comentaven abans, d'aquelles persones que ja han comprat en aquest concessionari. Molt bé, molt bé. Les tres claus. Compartint experiències amb les ments inquietes amb el Joan Ricart, el fundador, fundador de la cadena de restaurants El Glob, n'hi ha tres, a Barcelona, a Gràcia, al carrer Casp, a la Rambla de Catalunya, fantàstica cuina catalana tradicional, tenen molta requesta, tenen molt èxit entre els coreans i entre molta gent del món, i evidentment també els catalans també ens agrada la nostra pròpia cuina. Aquí al Club 21 tenim unes claus, que són valors. Tenim una clau de color vermell, que és una clau xula, la vermella,
que és la clau de la passió. Els dos teniu passió pel que feu, pels cotxes nous i per la carn tradicional de tota la vida, per la cuina catalana. La passió és molt important. I després hi ha una clau verda, que és la clau de color verd, la clau de defensar bones idees, no? Els dos us passeu el dia defensant la idea de que aquest Carnovo té molt sentit, aquest comparador d'ofertes de cotxes nous, de concessionaris oficials, té molt sentit, és una eina digital que ha vingut per quedar-se, i tu, Joan, des del 1978 tens molt clar que el Glob ha vingut per quedar-se, claríssim. Per tant, defensar idees, no? Reparteixo claus. El Joan Ricard del Glob li vull donar la vermella, donar-li la clau de la passió. Jo penso que ets un home apassionat i que has de transmetre aquesta passió al teu equip i sobretot als teus clients, de dir-li, escolti'm, a Barcelona vostè té moltes ofertes gastronòmiques, però el Glob és el Glob. Això ho has de dir, no? Ho has de transmetre. Clar, no? Que sí. Sí, sí. Pues moltes gràcies. No n'hi ha prou, no n'hi ha prou amb que tu tinguis clar, no? Com ho fas? Com li passes l'antorxa de la passió a la gent? Bueno, jo crec que amb naturalitat. No? Explicant-li el que tenim, el que fem, i és el que toca. Ja està, no? Sí, la vostra veritat... No crec que hi ha massa secrets, tampoc. La vostra veritat és allò que feu cada dia, no? Exacte. I si funciona des de 1978, per què no ha de funcionar fins al 2054, no? Doncs més anys durin com a millor. Mínim, no? Magnífic. Al Ferran Jové de Carnovo li donarem la clau verda, aquesta clau de defensar bones idees, aquesta bona idea d'un comparador online d'ofertes de cotxes nous. Suposo que quan la veu crear o quan la veu proposar aquí a Espanya, calia explicar-ho molt, calia fer pedagogia, i ara cada cop cal explicar-ho menys, no, Ferran? Sí, tenim una sort, jo crec, que és que el procés de compra de cotxe nou actualment té moltes deficiències, no? Llavors, la nostra proposta les cobreix, diguéssim, llavors de seguida que expliques la web i com funciona, pues la gent ho entén molt ràpid, no? I això fa que el boca a boca funcioni molt bé. De fet, al Saló venia molta gent, no? Sí. I hi havia dos tipus de clients, el que ja acabava de comprar un cotxe i ens venien a dir, ostres, ojalà t'hagués conegut abans perquè m'has estalviat un procés d'un mes, no? I veies la família... Allò, a la propera decisió de compra de cotxe ja et vindré, ja entraré a Carnovo, no? I veies la família al costat com dient, ostres, sí, perquè hem estat visitant concessionaris durant moltes setmanes. I després la gent que estava en procés de búsqueda, que al Saló també n'hi ha molta, i deia, ostres, pues, és una eina que té molt sentit i la volem fer servir, no? Llavors, en aquest sentit, s'explica molt bé i bastant fàcil. I això que dius perquè tu, no? Perquè soluciona problemes reals. Allò que és un problema per vosaltres és una oportunitat, no? Correcte, correcte. De fet, el projecte neix d'una necessitat real. No és el que ens inventem, sinó identificant una necessitat. Els clients cada cop exigeixen més aquestes coses, la immediatesa, la poder comprar des de casa, fer el procés des de casa, la velocitat en la resposta, perquè tenim un chat on es pot fer tot això. Llavors, ja et dic, estem molt contents perquè l'acollida està sent molt bona. Aquests vídeos em sembla molt bona idea, no? Aquest YouTube. El canal de YouTube. Explica'm això, què veurem en aquest canal de YouTube? Doncs, pues, mira, veureu moltes coses. Acabem de llançar també pues, al voltant del Saló i ara pues, podeu veure reviews de cotxes o valoracions, on tenim un expert, un pilot provador i un pilot de precisió que sap molt de cotxes i porta tota la vida amb això. I a més, pues, és un tio molt simpàtic, ho explica molt bé. I llavors expliquem pues, des del disseny del cotxe, com funciona, si es condueix bé, si és més deportiu, si és menys deportiu, etcètera, etcètera. I ho fem amb un toc una mica diferent. Proper, no? M'imagino una mica molt més proper. No tan tècnic, no tan llarg, són vídeos més curts. De quan són aproximadament els vídeos? Pues entre 5 i 8 minuts. Perfecte. Intentem fer-los, perquè si no es fa una mica massa llarg. Llavors, tu pots, quan estàs buscant un cotxe, mires el vídeo i t'endús una impressió perfecta del cotxe que et vols comprar, pues, quines són les característiques positives, les característiques negatives, d'una forma més, ja et dic, menys tècnica, més divertida, amb un toc d'humor també, perquè la gent s'enganxi i cada dijous pues, tenim vídeo nou. Molt bé.